Verdureta, sí. Recordem que la verdura és un dels nostres principals patrimonis, m'atreviria a dir gastronòmics, perquè el fet d'una verdura bullida amb un raig d'oli, potser ja ho hem dit altres vegades, és una cosa pròpiament del nostre país, Catalunya, i la gent queda com a parada. Però quan són gent de fora, sobretot europeus, doncs això de la verdura bullida amb un raig d'oli bo, ho troben encantador. Però avui no la farem amb un raig d'oli, prou. Aquí tenim bròquil. Mireu, aquí el tenim en cru, he guardat una pinyata, i si ens fixem en aquestes fulles, bé, de fet és molt petit, però això ens indica que el bròquil, els bròquils, no? Les coliflors, tot això ja ho diu el nom, col i flor. Per tant, són de la família de les cols i en realitat són flors de col. Bé, aquest no és encara del que a mi m'agrada més, que és aquell que té tota la tija verda, o sigui, aquí veiem verd i blanc, i aquí blanc. Doncs no, ha de ser tot ell un degradat perquè sigui bo. Però això ja és a l'hivern, hivern, hivern. Per tant, tinguem clar que el bròquil és verd i que la coliflor és blanca i que el gust és sensiblement diferent. Això a cada un que li agradi més, potser la coliflor no té un gust tan pujat, però els que ens agrada justament aquest gust, doncs preferim potser el bròquil. Llavors, aquí ho tenim bullit. Mireu, el bròquil l'heu de bullir com qualsevol verdura verda. És a dir, agafar una olla, posar-hi aigua, sal, esperar que bulli, tirar la verdura ja bastant, és a dir, així una mica petita, no? Els que no siguin els flocs molt grossos. I llavors, mireu, el tema del temps de cocció és una qüestió personal. Aquí, generalment, ens ha agradat sempre que la verdura estigués bastant bullida, però ho podeu deixar més al dente, més, doncs, al vostre gust. De moment l'hem xafat. I ara passarem a fer una beixamel convencional, tradicional, clàssica, que és per fer bròquil, beixamel, no? Llavors, primer que res, mirarem com tot el procés de la beixamel. Agafem el greix que necessitem, que en principi, si la fem tradicional francesa, és, i perquè tingui el gust que vulguem, és mantega, mantega de veritat, de llet, ni margarina ni res. Llavors, això, fixeu-vos, s'ha d'anar amb compte perquè es crema molt ràpid la mantega, l'apartem del foc, perquè si no, que agafi una miqueta de color torradet, tampoc passa res, I llavors, mireu, davant de la càmera, això, importantíssim, un batedor manual de varetes. Així es fan les beixamels facilíssim, sense cap mena de problema ni de res, Tornem al foc. Afegim la farina, que ha d'estar exactament mesurada, és a dir, que per cada litre o per cada quart de litre, fem-ho així, de llet necessitem 20 grams de farina, d'acord? Si la volem espesseta. Ara d'això que estem fent se'n diu un roux en francès, roux, que és una paraula que ve de rouge, més antiga, diguéssim, no? És a dir, vermell. Bé, més que vermell és aquesta mica de torradet, d'acord? Anem remenant amb el batedor i no necessitem cap més instrument. I marxem de fer aquelles beixamels en paella que jo veia quan era petita, que era allò així, remenant i que no s'hi arribava mai. Doncs amb un cassó és molt millor. Aquí tenim la llet, que ja he posat al pot perquè es vegés mesurada, n'estem fent mig litre, Ha de ser exacte això. L'hem escalfat per anar més ràpids, més que res, si li tirem freda no passa res, i anem fent això que veiem ara. I potser pel principiant això serà allò de dir ai, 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 que aquí es va fent un grumoll. No, doncs ni ai, res. Anem tirant la llet i ara veieu com es veuen els grumolls encara? Doncs ara veurem com es desfan tots, només per l'acció del batedor manual de varetes. D'acord? Anem fent així. I ara ja tenim una barreja fina. Què hem de fer més ara? Doncs a veure, hi tirarem sal. D'acord? Llavors, mentre no ens arrenca el bull fort, continuem remenant, però tampoc cal que aquesta acció la fem durant hores. Per tant, traiem ara una miqueta el batedor i tirarem l'espècie pròpia de la beixamel, que és la nou moscada, li tirarem en pols ja, al vostre gust també. A mi m'agrada posar-hi una miqueta de pebre blanc o negre. I ara,
doncs baixaríem el foc, o baixarem el foc, i del que es tracta és que bulli ara aquesta beixamel, d'acord? És a dir, el que no pot ser és que diguem, ai mira, ja s'ha espessit, ja està. No, no està, d'acord? Perquè llavors notaríem el gust de la farina crua. S'ha de coure, doncs, uns 10 minuts. Molt bé, doncs mentre es va bullint amb el foc més lent, aquests minuts que necessitem, anirem ja preparant el bròquil i presentant l'últim ingredient, que era formatge ratllat, perquè llavors aquí hi farem un gratinat. Agafem, bé, això es fa amb una plàtera de forn, etc. Nosaltres ja ho farem directament al plat d'emplatar, perquè trobem que és més mono, no? Però això cada un a casa seva ho ha de fer amb el que tingui i sobretot amb un plat, tampoc no s'hi aventureu perquè petarà dintre el forn, que és el risc que correm ara mateix, però vaja, ja sabem que aquests plats, doncs, funcionen. Per tant, posarem el bròquil així. I aquí primer el sofregeix el bròquil també, amb una miqueta d'all o de res, amb oli mateix. I parlant d'oli, també volia dir que si a algú no li agrada el gust de mantega o té colesterol o creu que la mantega no és saludable, com és veritat que no és, no? Doncs pot fer la base que hem vist abans de la mantega amb oli. Ara bé, si portem una alimentació bona, saludable i equilibrada i anem variant cada dia, no tenim per què un dia no poder fer una beixamel amb mantega. Bé, doncs ara ja ho tenim salsejat i ara hi posarem el formatge ratllat al damunt. Si fem servir un formatge sec, com és aquest, un parmesà d'aquests de gratinar, i volem que ens quedi la cosa una miqueta més melosa, agafem bocinets de mantega i els posem al damunt. Si no, doncs tampoc és imprescindible, la veritat. Molt bé, i ara tenim ja el gratinador engegat i procurarem doncs que no s'enxafi el plat i que ens quedi ben torradet. Llavors, aprofitant la recepta que estem fent, direm que no volem sentir allò de que els nens i els joves no volen verdura. Feu-los-hi verdura bullida amb un raig d'oli ben bo, bullideta al punt, o la disfresseu amb una mica de beixamel i així s'ho menjaran fantàstic.